També m'agradaria anunciar-vos, perquè ha parlat d'alguns temes que són, jo penso, especialment rellevants, que en la distribució de tasques que he fet del nostre grup parlamentari m'han encarregat que sigui el portaveu d'allò que en diuen aquí Empresa i Economia, és a dir, Treball, que per tant penso que serà una de les feines importants que hi ha. I també, donat que estem a Lloret, m'agradaria anunciar-vos que també m'han demanat que faci de portaveu de la Comissió d'Investigació sobre Salut, que sabeu que va quedar aturada per la convocatòria d'eleccions i que tots sabeu que té protagonistes interessants a la ciutat de Lloret. Que per tant nosaltres estarem absolutament amatents a totes les denúncies que s'han publicat, especialment d'una revista que es diu Cafè amb Llet, que alguns deveu conèixer, i intentarem que aquest govern que té un cap d'oposició que dirigeix el govern ens pugui donar totes les respostes del que feia l'antic govern, perquè sembla ser que aquí hi ha hagut gent que no s'ha sabut tenir les mans quietes quan ha vist passar diners per davant que eren diners públics.